Bon dia, companys de les dos rodes. El proper dia 11, Diada de Catalunya, a les 10 del matí, ens trobem tots als camps elisis sota la marquesina de la Fira. Farem una rodada per la capital de la terra ferma. No hi podeu faltar. Hem de ser-hi tots a punt, per la llibertat del nostre país. Visca Catalunya i endavant!